Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Els joves no llegeixen. La lletra petita. Un podcast sobre literatura infantil i juvenil fet per Marina Llompart i Guillem Fargas. Els joves deixen de llegir llibres per plaer quan arriben a la secundària. Els joves catalans cada vegada llegeixen menys. O els joves no llegeixen. Aquests són alguns dels titulars alarmants que ens surten si fem una cerca sobre adolescents i lectura. És cert? O és una d'aquelles coses que hem acabat assumint com a certes de tant repetir-les? Són els índexs de lectura entre els adults menys alarmants? I si realment no llegeixen, per què no ho fan? Les pantalles, la càrrega de feina, la manca d'atractiu, l'aprovació dels iguals... Pot ser frustrant, tu, que has conreat amb la teva criatura un vincle amb els llibres, que el portaves a la llibreria i a la biblioteca sempre que podies, que amplies la casa de llibres, que no te saltaves ni una hora del conte, que t'agradava quan se perdia entre les pàgines encarxofat al sofà. Ara ja no llegeix. Ja no vols saber res dels llibres que tu li recomanes. Està tot perdut o simplement és un efecte col·lateral de l'etapa en què es troba? Segons el baròmetre d'hàbits de lectura i compra de llibres a Espanya durant el 2021, el tram d'edat amb més lectors del llibre durant el seu temps lliure va ser el de joves de 14 a 24 anys, amb el 74,8%. A partir dels 25 anys, l'índex cau i aquest percentatge baixa encara més en els lectors de més de 65 anys. Vaja, que la teoria comença a trontollar. Una cosa està clara. Els adolescents tenen els seus canals, la seva manera de relacionar-se amb el món independent dels adults. I sovint, la nostra relació amb tot el que envolta l'adolescent i els llibres per adolescents està carregada de prejudicis. Però som aquí per interpretar la lletra petita. Benvingudes i benvinguts. Bé, doncs quines ganes tenim del programa d'avui, eh, que sí, Marina? Sí, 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 sí. Bueno, almenys, no sé per què he parlat de... Bueno, sí, perquè et conegui, perquè sé que tens perquè, ganes. Perquè, home, clar, no? Aquest és el meu programa. De fet, sí, clar, té de lògica. Perquè el dedicarem a això, a parlar de joves i lectura. Intentarem esbrinar una mica, no?, què tenen de cert aquests mites que hem anat sentint, no?, i que es plantegen al voltant del tema, i parlarem també de possibles estratègies i mirades al voltant del fet lector i del jovent. Per sort, no ho farem sols. No, imagina. Sinó que avui ens acompanya per intentar explicar aquesta lletra petita una persona que té moltes hores de vol acumulades al voltant de tot això. Ella és bibliotecària i durant molts anys va ser bibliotecària escolar, també. Marta Cava, aquí la lletra petita, i tu? Sí, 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 molt contenta de ser aquí. Gràcies per venir. T'agraïm molt, sobretot, que hagis volgut venir, que hagis volgut compartir tot el que deia el Guillem, tota aquesta experiència. La primera pregunta és, què t'ha semblat aquesta frase categòrica que hem sentit a l'inici? Realment els joves no llegeixen? Els joves llegeixen. Passa que... Tendim a dir que, bueno, la gent tendeix a dir que els joves no llegeixen perquè es pensen que com no llegeixen el que ells voldrien que estiguessin llegint, ja pensen, és que no llegeixen, no, és que ha canviat molt clar. La cosa. I a vegades, clar, com no els veiem amb un llibre físic a les mans, pensem, és que no llegeixen. Però no estem 24 hores amb l'ull clavat, no?, sobre clar. De les criatures. També les criatures, les criatures estem parlant de joves, però sí. Són criatures que són bastant grandetes, però a vegades també, clar, és que passen moltes hores a l'institut i a l'institut llegeixen, els estem donant espai perquè llegeixin durant aquelles tantíssimes hores que es passen tancats al centre. Això ho estem fent? Hi ha biblioteques escolars? Ja estic responent l'afirmació amb moltes preguntes i poques respostes. Bé, de fet... Ja passa. Sí, jo crec que en aquest programa ens passarà i ens està passant més d'una vegada. Clar, jo crec que a nivell familiar hi ha un moment de tensió, no?, que sí. Dèiem això. L'he estat acompanyant durant tot i la resposta normalment era bona i podia anar acompanyant-lo i de cop això es trenca una mica, no? Llavors, com canvia aquest paper de la família com a prescriptora literària o com a mediadora quan parlem de joves? Jo crec que no hem d'assumir la derrota, perquè hi ha molta gent que el que fa és dir, ja ho dono per perdut. No, perquè bé, sabem que l'adolescència és una etapa complicada, no només a nivell de lectura, sinó a nivell psicològic, a nivell físic. Sí. Vull dir, és una època molt de canvis i estan canviant.
i hem d'assumir que els adolescents estan canviant i no passa res. Mm-hmm. I que ara potser tenen la lectura com està més apagada i no és la seva prioritat, però no vol dir que deixin de ser lectors, perquè potser reprenen la lectura, passa que en aquell moment no és la seva prioritat perquè volen fer altres coses, perquè estan en una etapa de descoberta, la seva cosa està canviant, vull dir, estan descobrint noves coses, passen moltes coses a l'adolescència, i sí, sap greu, no?, veure que van deixar la lectura, però hem de ser-hi tant les famílies com el que vindria a ser l'institut, com els mediadors, les biblioteques, les llibreries, etcètera, etcètera, vull dir, hem de tenir com un paper en un segon pla, i no hem d'acabar de desaparèixer del tot. I hem de trobar l'equilibri entre no estar-hi molt a sobre i tampoc caure en aquell tema de obligar la lectura, perquè és allò de jo sé que tu llegeixes, llavors vaig inventar... Jo m'he trobat amb nanos que anaven a l'institut i venien a la biblioteca, hola, és que m'he de llegir un llibre perquè la meva família m'obliga a llegir-me un llibre, i és... Dic, prefereixo que no llegeixis. Dic, jo si vols et dono un llibre, però jo si fos la teva família preferia que no llegeixis a... sentir que t'estan obligant. Vull dir, ja sabem que quan van a l'institut i fa les lectures obligatòries la rebutgen fins i tot nanos que són molt lectors, no? I és allò que hem de trobar l'equilibri i no convertir-ho en un càstig, perquè el que passa amb la secundària és que la lectura és un càstig a casa, la lectura és un càstig a l'institut, i clar, això ningú vol que el renyin ni que el castiguin, no? Vull dir, ni com a persona adulta, vull dir, jo a vegades veig gent que em renya com a persona, que, bueno, com a persona adulta diu, oh, és que la gent no llegeix, és que, i dius, bueno, és que ningú vol que el renyis, vol que l'acompanyis i que estiguis allà i que li recomanis coses. Clar, dient-li, és que no llegeixes prou, no aconseguiràs massa res, no? Clar, clar. Això t'ho he sentit més, bueno, t'ho he llegit més d'una vegada. Sí, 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 de fet, avui he tornat a haver de fer el tuit de dir, per favor, deixeu d'obligar. Ja anotes, sí. El té fet i el va copiant i enganxant de tant en tant. És que és tan bàsic, clar. Tan bàsic, vull dir, és que com a persona, vull dir, no podem tractar igual a un infant que un adolescent, que a un adult, no? Però jo crec que tant els infants com els joves com els adults, el que no ens agrada és que ens renyin i que ens parlin amb condescendència, no? Doncs clar. Primer de tot comencem a aplicar també pels infants i pels joves. I més en una etapa que està demostrat que biològicament el que necessiten és enfrontar-se a qualsevol font d'autoritat, no? Que és que exacte. Si li fas l'imperatiu l'has ja perdut, està. No? Però llavors quines estratègies pots fer servir a casa per apropar-los més a la lectura, o simplement has d'assumir que són uns anys, venen anys negres? Jo crec que les dues coses, vull dir, s'han de trobar coses, vull dir, no s'ha d'abandonar del tot, però també has d'assumir, vale, no puc estar apretant com quan tenia 10 anys, ja. Però això no vol dir que haguem de llançar la tovallola i no fer res, no? Doncs escolta, podem seguir intentant anar a la biblioteca, podem, no sé, anar nosaltres a la biblioteca sols i demanar consell i dir, mira, m'he trobat això, ho deixo aquí. Hem agafat alguna cosa que ens ha suggerit o que estava al taulell de novetats o alguna cosa, seguir regalant llibres, vull dir, no oblidem-ho. Hi ha gent que també diu, també hem de llegir nosaltres, sí, però tampoc vol dir res. Vull dir, jo conec famílies que venen, bueno, que no són lectores i en canvi tenen adolescents que són superlectors i simplement és perquè les famílies respecten, no? I animen i és, necessites diners per comprar-te un llibre, doncs mira, tenim aquest pressupost, li regalen llibres per Nadal, per l'aniversari, l'han convidat, bueno, l'acompanyen a la biblioteca o des de petita que la deixaven a la biblioteca. Clar, és que de l'adolescència també ve que hem de fer una feina molt, molt, molt gran a la infància perquè quan arribin a l'adolescència ja tinguin aquests hàbits creats. Clar, a vegades, per exemple, jo he fet clubs de lectura juvenil on venien famílies que apuntaven adolescents amb l'objectiu que si venien al club de lectura el llegirien, però després et diuen, no, és que no he llegit mai ni de petit, ni... i clar, és, no, és que un club de lectura és una altra història, no? Vull dir, s'ha d'inculcar l'hàbit, i tampoc és això de fer una obligació, perquè si realment aquella criatura o aquell adolescent no gaudeix llegint, tampoc s'ha de forçar, perquè si no ho veurà com un càstig. Mm-hmm. També no trobes que hi ha un punt de que hi ha poc interès per part de l'adult, siguin les pròpies famílies o siguin fins i tot els professors, no?, que se troben a secundària, d'entendre'ls en el sentit, quan xerram de lectura, d'interessar-se per els llibres de la seva edat, per quins llibres els hi poden agradar, no?
ho veig en alguns clubs de lectura que les mateixes famílies s'interessen de ostres, doncs aquest llibre li ha agradat, vaig a llegir-me'l jo també per adult, rompre aquest prejudici de això no és per jo, per entendre una mica l'altre, no? I quin tipus de literatura li agrada llegir, que a vegades mos costa un poc fer aquest moviment. Sí, totalment, jo crec que com a adults hem de veure també què s'està editant ara, quines tendències hi ha, què li està agradant, no?, al fill o a la filla, no?, va dir, bueno, és que potser li agrada la fantasia i a mi no, però com a mínim mostrar interès, no?, i preguntar-li i saber qui és aquesta persona que ha escrit el llibre, quina editorial és, no?, i intentar tenir una conversa sobre això i sobretot no imposar l'adolescent que vam ser. Perquè a vegades és allò de jo això m'ho vaig llegir a la teva edat i em va agradar molt. I és d'aquestes coses que també tiren enrere, perquè clar, dius, a vegades hi ha coses que sí, que són temes universals, que es poden llegir al llarg dels anys, però a vegades són coses molt, molt de nínxol, que van funcionar en el seu moment. Ai, carinyo, clar, envellit. Això clar, envellit. I és allò que, ostres, és que això envellit clar, una miqueta malament. I clar, s'ha de trobar aquest equilibri, no? I sobretot mostrar interès i mai parlar per sobre, és a dir, una cosa que tendim a fer els adults és que intentem posar-nos per sobre de l'adolescent, no? I és a dir, no, no, vull dir, t'has de posar al seu nivell i escoltar i deixar que parli i escolta, si s'està llegint un llibre que a tu et sembla, i perdó per l'expressió, una merda, tu calles, deixes que s'expressi i després tu busques una fórmula que no sigui hipernegativa, vull dir, ah, no li pots dir, hòstia, vaya merda de llibre que t'està llegint. No, però, ah, mira, no el coneixia, no és un tema que m'interessi a priori, però li pots anar preguntant coses que... I per què t'ha agradat aquest llibre? Què té d'especial, no? I a partir d'aquí, jo, moltes vegades quan feia aquesta pregunta a l'institut, començava a estirar el fil, no? Deia, perquè potser és que li agraden les històries romàntiques, val? Anem a buscar històries romàntiques. I a vegades era una conversa informal, però jo ja tenia com una mena d'algoritme mental. Dic, vale, aquesta persona li agrada això, això i això, li ha agradat aquest tipus de llibre. I clar, simplement també és que els adolescents necessiten ser escoltats. Mm. Clar. No invalidar el que t'estan dient, no? I el que exacte, estan sentint, o els seus gustos, o el que... Tornem al mateix d'abans, vull dir, jo com a adulta, quan algú em diu quina merda de llibre que t'estàs llegint, doncs, bueno, em sento una miqueta malament, tot i que potser sí que ho és, i en soc conscient, no? Però no t'agrada això perquè et crea rebuig cap a l'altra persona, no? I és allò, intentar tenir una conversa on tothom pugui expressar les seves opinions, les positives, les negatives, però mai posar-se per sobre de l'adolescent. Mm-hmm. No, i també això que tu deies, de relaxar-se una mica, de no fa falta que tota l'estona estiguem llegint el millor sí, llibre. O sigui, sí, sí. Una cosa és tenir prou criteri com per saber quan estem llegint un llibre més merdós, però ho fem per entreteniment, i quan estem llegint una novel·la més ben escrita, no? Però ostres, com a adults tampoc no volem llegir Guerra i Pau tot el dia. Exacte. Saps? I abans he dit, no hem d'imposar l'adolescent que vam ser, no? Però sí que nosaltres, de manera introspectiva, hem de recordar que vam ser adolescents, sí, i que també hem llegit coses que ara ens farien vergonya aliena. Jo dir... només vaig llegir merda. Clar, jo llegia unes novel·les romàntiques que ara me les veig i bueno, són masclistes, clar, són horroroses, i clar, dius, val, dic, però això també a mi em va anar bé, no? Perquè ara tinc un criteri, amb els anys he fet un criteri. I ja està, i simplement ara no m'ho llegiria. Però, clar, tampoc m'hagués agradat que en el seu moment m'haguessin dit quines merdes que estàs llegint. Bueno, però justament, no? Crees aquest xoc. I tu abans parlaves que els joves tenen també els seus propis canals, que no són sempre els mateixos dels que tenen els seus pares, o tenim nosaltres, etc. No? Quins són aquests espais, si és que més o menys, en què es troben els joves que sí que llegeixen, o fins i tot els que no, que es creen entre ells? Els clubs de lectura per la gent que és molt lectora van superbé. De fet, jo vaig estar a l'institut fent un club de lectura que era fora d'horari escolar i sempre començaven molts i després a poc a poc van baixant. I recordo que l'últim curs que el vaig fer vaig plantejar dir que, és que eren tres les que venien, només tres, i els vaig dir, noies, és que no està venint ningú, ho estem fent fora d'hores, vull dir, clar, jo és fora del meu horari laboral, que jo vinc encantada, elles també venien encantades, i vaig plantejar, dic, deixem-ho de fer. I em van dir, val, vam fer la sessió, i quan vam acabar, dic, doncs ja està, noia, és un plaer, no sé què, vaig acomiadar, em diu una Marta, és que jo no vull deixar de fer el club de lectura. Oh. I vaig dir, vale, doncs seguim-lo fent, ja està, és igual, les tres, sou tres, ja està, ja però està. Veniu, no?, perquè per elles era important tenir aquest espai de trobada. A més, eren tres noies supertímides, que quan venien a l'hora del pati a la biblioteca, gairebé no parlaven, les veia a classe, i gairebé no parlaven, i quan venien al club de lectura... no callava, i per mi era meravellós. Dic, clar, necessito que tinguin aquest espai, no? Perquè
van encaixar, no? Però a vegades pot passar. Hi ha moltes lectores que no tenen ganes de socialitzar les seves lectures. Clar, i els hi va bé venir a la biblioteca, et diuen hola, agafen el llibre i se'n van, no? I és trobar l'equilibri i no forçar, no? De, clar, moltes els diuen, ah, veniu al club de lectura. No, no, és que a mi això no m'agrada. Vale, fantàstic, m'agrada ja la part solitària i introspectiva. Exacte. De la lectura, no? Després hi ha tot el tema de les xarxes socials. Clar, ara hi ha un moment que pots anar a qualsevol xarxa social i et trobaràs un grupet de gent que recomana llibres, que parla de llibres, no? I sentir-te integrada superràpid. Jo quan vaig començar, hi havia internet, hi havia el xat de les tres bessones i poca cosa més, no? Però clar, ara tenen això, no? I poden, amb un grup de tres persones que potser viuen a l'altra punta de Catalunya, i connecten i xerren, i bueno, potser es veuen un cop l'any, però tenen el seu espai de, no sé, enviar-se missatges per Instagram. I ja que xerraves de les... Ara m'apetaré el guió. Ja que xerraves d'això de les xarxes i d'espai de trobades virtuals, relacionat amb això de els joves no llegeixen, potser és que tu no estàs veient un format físic en paper com ens esperaríem. Un dels formats que més ha triomfat i que ha passat després de la materialitat de llibre físic és Wattpad. Sí. I si podries explicar una mica què és aquesta plataforma i per què ha tingut tant d'èxit entre els adolescents, per veure això, no? Que llegeixen i llegeixen molt, potser no de la manera que els adults ens esperam. Wattpad és una plataforma on la gent pot escriure el que vulgui. Val? Llavors, sobretot el que s'escriu són fanfictions. Fanfictions, per si algú no sap què són uns relats que la gent agafa personatges famosos, coneguts, ja siguin personatges reals o personatges inventats. Per exemple, hi ha un molt popular que és agafar, per exemple, personatges de Harry Potter i fer que s'emboliquin entre ells, que tinguin històries d'amor, allò d'enemies to lovers, vull dir, gent que s'odia i ara de sobte s'estima, doncs la gent fa això, no? I és una plataforma que... promou molt tot el tema de que la gent pugui escriure, però què ha passat? Que com ha tingut tant d'èxit, han començat a sortir novel·les que no han passat per un filtre d'edició, no. O hi ha hagut molt poca edició per treure algunes coses que sí que els autors al cap dels anys han dit, ostres, això potser sí que s'hauria de retocar, però clar, diguéssim que s'intenta agafar molt la matèria primera de tal i com està i fer pocs retocs, no? I entra una miqueta conflicte perquè han derivat moltes històries, com per exemple és After, que va tenir molt d'èxit entre els adolescents, tot i ser una novel·la pensada per adults. I clar, hi havia històries molt tòxiques i clar, ningú va pensar... Clar, l'autora els defensava i hi havia gent que deia, clar, però és que de la manera que ho has escrit sembla que ho normalitzis. Clar. Bé, bueno, són d'aquests espais que potser... Com a mínim és interessant saber qui són. Exacte. Perquè si no et perds una part del que ells fan, no? Suposo que en aquest sentit s'està una mica al lloro, no? Sí, total. De tot això. I això, no?, que dèiem a l'inici, entendre que es tenen uns circuits que tu com a adult no hi has d'entrar. O sigui, que no són els teus espais. Que són els seus, però que està bé que sàpigues que això existeix i que Wattpad els ha donat a ells una sobirania sobre la cultura que consumeixen, no? Perquè allà a Wattpad pot fer una anotació en un paràgraf de oi, això m'ha encantat, és quasi una cosa per fascicles, com ja triomfava el segle XIX, no? Que tampoc no han descobert res de l'altre món, però que està bé saber que existeix i com se relacionen amb la lectura des d'aquí. Hi ha una pregunta que et volia fer, ara canvio totalment de tema, però és que m'interessa saber la teva opinió, Marta, sobre el tema. La lectura en veu alta. Sempre se sent, no?, que és molt important en tots els moments vitals, també a la docència, també amb els joves, i si és que sí, com? Sí, és complicat perquè tots els llibres que m'he llegit sobre llegir en veu alta parlen molt de fer la lectura a casa i amb infants. I amb adolescents, clar, tornem al tema d'abans, ho abandonem perquè, ui, és que clar, no d'allonses, perquè és que no estan concentrats, és que no em faran cas, és que riuran de mi, no sé què. I jo sí que a l'institut ho vaig començar a provar amb els més petits, que eren els de primer d'ESO, i encara me'n recordo que cada any els llegia un fragment, el fragment inicial del Hobbit, res, o sigui, la primera plana, i recordo que a vegades és, segueix. Jo, no, és a dir, que llegiria un tastet. Si vols saber com acaba, agafes el llibre i te'l llegeixes. I m'ha passat amb alguns llibres i és com, uau, i no sóc una gran lectora en veu alta perquè, clar, no, vull dir, ja em sabia els fragments una miqueta, però, clar, li has de saber quan fer les pauses, quan ficar intensitat i sí, tot sí, plegat. És un tema. Però, clar, realment és això, no?, que també hem de fer lectura en veu alta a secundària i no deixar-ho. I, escolta, si hi ha algun dia que estan més sobreexcitats, que no fan cas, no sé què, pues no passa res, però no vol dir que ho haguessis d'abandonar. Simplement aquell dia, mira, estaven més esvalutats i bueno, ja ho tornem a provar algun dia.
Per tant, intentar-ho, sí, que no sigui dit, sí, no? Que no sigui dit. I si et trobes amb un adolescent, jo tiro milles, sí, Marina, sí, si no, amb, fes, amb pares. Que jo m'he xerrat molt, perdó. No, home, no. Si et trobes amb un adolescent que no llegeix, que no llegeix, que no li agrada llegir, que no vol agafar un llibre, com ho pots encarar, això? Com a família, més aviat, com a mestre, tens, professor, tens unes altres eines, però com a família, com a així, com ho pots... Jo crec que tornem al tema d'abans, és sí, no obsessionar-se. Va. Vull dir, si és que no, és que no. Vull dir, clar, evidentment sabem que, per exemple, els nanos han de menjar verdura, no? I com ho fas si no vol menjar verdura? L'obligues? Li barreges allà entre alguna cosa per... Clar, és que és complicat perquè també es depèn molt del perfil que tinguis, clar, al davant. Vull dir, podem parlar molt en general i podem donar pauta en general, però clar, és que no sabem qui tenim al davant. Vull dir, no sabem si... És que no sabem res, no? És això que deia abans, intentar-ho, no abandonar, però tampoc forçar-ho. Ni cada dia estar perseguint-lo amb un llibre, ni de llonces, però a poc a poc, no sé, si sabem que li agrada, no sé, per exemple, alguna sèrie de televisió i que va d'un tema en concret, intentar... Mira, si hi ha l'adaptació en llibre, intentar buscar-lo, perquè jo què sé, potser li ve de gust llegir i veure la diferència, no? De, ostres, mira, doncs el llibre s'explica això, això i això, que la sèrie no ho explica, no sé què, no sé quantos, o algun tema que li interessi, no? També fa tant molts llibres de coneixements per adolescents, vull dir, perquè anem a coses molt infantils o molt per adults, no? Clar. I també tenen molta curiositat d'algun tema que els agradi, no? Aquella obsessió que hem tingut tots d'adolescent, no? De que hi hagi un llibre que ho expliqui, o alguna revista, clar, o alguna història, no? I aquí hi ha molta manca d'edició de llibres de coneixements per adolescents. Mm. I no sé si trencar aquesta cosa d'adolescent jove, novel·la, no? Sí. També és que pot ser còmic, no? Que encara, ostres, ara perquè el còmic ha començat a tenir molta volada, però a vegades... Jo he vist famílies i he vist professors dient, bueno, és que només llegeix còmic, jo. I no està el problema, vull dir, està llegint, no? I està llegint il·lustració, també. Vull dir, és que és meravellós. Vull dir, ara que hi ha tanta tirada del manga i del còmic, és magnífic, i està llegint igualment, i també s'ha de fer aquest canvi de xip. Sí, és que encara costa, però és mentida, però és que si llegeixen còmic, i crec que ara encara més si ho focalitzes en el manga, és com si no tingués tant mèrit, no? Exacte, No és lector de veres. Exacte. Doncs res, Marta, moltes gràcies per ajudar-nos a entendre una mica millor la lletra petita de tot això. I res, i com sempre, per anar tancant, arriba una recomanació de les nostres llibreries de confiança. La recomanació d'avui ens la fa arribar l'Àgata Los Santos, llibretera de la llibreria Isop, que podreu trobar a la plaça del Mig, número 12B d'Olot. Ens recomana una novel·la i un còmic juvenils. La novel·la és Bitter, de Kawaeke Emesi, editat per Indòmita i traduït per Octavi Gil Pujol. De l'obra en destaca la presència de personatges adolescents que dubten i busquen el seu camí en un món fosc, on uns quants lluiten per trobar una escletxa d'esperança. I el còmic és Trucada perduda, de Nora Dasnes, editat per Meraki i traduït per Blanca Busquets. Ressalta que acceptar que tot pot canviar en un instant i que demà podem ser morts és un aprenentatge difícil. També ens diu que l'adolescent protagonista d'aquest còmic noruec es veu obligada a fer-ho sobtadament arran de l'atemptat d'Utoya de 2011, que la sotmet a un procés de reflexió obsessiva i curació al llarg de tot un curs escolar. I fins aquí la recomanació de l'Àgata. Gràcies per ajudar-nos. Doncs bé, ens apuntem aquesta recomanació i esperem poquet a poquet anar millorant, no? I anar afinant aquesta mirada envers joves i la lectura. Ja hem arribat al final del programa i esperem que ens puguem retrobar ben aviat i que continuem ampliant la lletra petita. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.